Al bar Les Voltes, durant aquests dies, es pot veure una exposició que mostra la feina que fa Banyola Solidària a diferents comunitats d'El Salvador, de Nicaragua i de Gàmbia, i avui ens ho explica Dolors Terrades, gràcies, que és la vocal de Banyola Solidària. Bueno, soc vocal de Banyola Solidària normalment per Gàmbia, però bueno, més o menys tots fem una mica de tot i tots ens ajudem i treballem molt conjuntament. Doncs, com dèiem, la setmana passada vau inaugurar aquesta exposició. Què es pot veure? Què és el que voleu ensenyar? Bueno, era una exposició per ensenyar una mica a les tres comunitats, d'una manera senzilleta, però bueno, una mica el que hi fem, no? I el que hi treballem, bàsicament, no? Que, esclar, potser cada comunitat té una mica les seves especificitats i, per exemple, sobretot, per exemple, a Nicaragua és més treball a les comunitats petites d'una ciutat més gran que és Condega, i fem més també per escoles i així. A El Salvador anem molt a construir escoles a les diferents comunitats de Segundo Montes, que també és una zona una mica gran, i en canvi a Gàmbia és un poble més petit i fem més de desenvolupament rural, i ara canviarem de poble, bueno, perquè anem més a fer coses de desenvolupament rural per a les dones i per tant doncs anirem a un altre poble que van anar a demanar també l'Ajuntament i pues, sortirà així. Per tant, hem volgut que a l'exposició hi surtin una mica les tres comunitats i també una mica les coses més importants que hi fem, i algunes fotos que estan molt bé perquè, bueno, que ens agradaven molt, no?, de posar-les i de que la gent les veiés. Perquè tot i que fa molts anys que treballeu i que esteu, sí, consolidats, també és una manera de donar-vos difusió. Sí, sempre intentem donar-nos difusió. De fet, estem a molts llocs i anem a molts llocs, però esclar, potser no és l'entitat que tingui o l'ONG que tingui més difusió. Per tant, sempre és una manera doncs, de donar-nos a conèixer. Vam aprofitar també inaugurar l'exposició per fer una mica de pica-pica, de menjar típic de les zones, i a més doncs, també per obrir, per dir alguna cosa, una rifa, un sorteig d'un quadre dels de Palau que ens han regalat, precisament destinat a un dispensari que tenim doncs, a Gàmbia, al poble, bueno, al poble i a la zona d'Uli i Creuant. Aquest quadre, bueno, on es poden comprar els tiquets, sí, i quan es farà aquest sorteig? Sí, el sorteig es farà el dia 30 de juny. El quadre ens l'han regalat els germans de Palau, perquè de fet és que té una mica d'història, no? Fa uns 7 o 8 anys que els germans de Palau ens van regalar un quadre també, i van fer 3.000 euros amb el quadre aquest, i van poder fer un dispensari a un poble de Creuant. Llavors, esclar, tenim el dispensari i tenim que fornir de medicaments i a més un metge, un ajudant i així. I no ho fem això amb els diners de... O sigui, van construir amb els diners del quadre, però després és amb els diners doncs, de la gent, dels nostres socis, diguéssim. Que heu anat fent el manteniment. Sí, hi hem anat fent el manteniment. Però, esclar, ens faltava una mica perquè no podem arribar ni molt menys a totes les necessitats, i llavors van tornar-los a demanar els de Palau i els germans ens van regalar un altre quadre tranquil·lament perquè féssim l'exposició. I es poden, bueno, està exposat a la botiga Calçats Freixa i es poden comprar números allà, crec que a la botiga del davant també, llavors els de Banyoles Solidària en venem, però també hi ha venem números, tenim números a Cals Ius, a Cala Dolors Moner, els dos als Ius en tindrem, després a Camp Pedrès, d'aquí a la clínica, bueno, tenim la farmàcia de Cornellà, també n'hem portat, o sigui, hem posat una mica de números a diferents llocs perquè la gent en pugui comprar. Però bueno, si volen, allà mateix volen veure Camp Freixa, a Calçats Freixa, hi ha el número. Per tant, una part del que recapteu aquest any, en aquest cas amb això, anirà a aquest dispensari de Gàmbia. Sí, tot el que recaptem. I quins més projectes teniu engegats? Bueno, nosaltres, esclar, cada any tenim un gran projecte, diguéssim, perquè l'Ajuntament de Banyoles ens dona 12.000 euros. I amb aquests 12.000 euros el que fem és alguna construcció. I doncs aquest any acabem de fer uns horts amb un poble de Gàmbia i farem uns horts amb un altre poble, un poble d'una altra ètnia inclús, i lluny, diguéssim. L'any passat vam fer una escuelita, bueno, amb un poble també de hondurenys que viuen, no, perdó, de salvadorenys que viuen a Hondures, i que ningú els hi volia fer l'escola, ni el govern d'Hondures ni el govern de Salvador, però els van fer Banyola Solidària amb aquests diners
de l'Ajuntament de Banyoles i amb diners també de l'Ajuntament de Porqueres, que també ajuda, diguéssim, concretament a Salvador. I l'any anterior, per exemple, havíem fet doncs, a Nicaragua 3 cases comunals perquè la gent es pogués reunir tal, a 3 poblets diferents de la zona de Condega. O sigui, més o menys, no, cada any destinem la quantitat dels diners aquests doncs, a projectes grossos. Després, hi ha ajuntaments de la comarca que també col·laboren, per exemple, el que fa més anys potser, bueno, a part del de Banyoles, el de Porqueres, els de Camós, però també hi ha Cornellà, també hi ha Palol, és a dir, han anat fent una mica i llavors ho anem destinant a coses més petites. I finalment, els diners que fem amb els socis i els diners que fem doncs, amb actes bueno, que organitzem i així, pues, doncs, ens els repartim per projectes més petits, tant a Nicaragua com a Gàmbia com a El Salvador. Bueno, bé, doncs aquest, el sorteig tornant, també sí. Fareu durant un concert, es farà aquest sí. Sorteig, que també serà una activitat per recaptar concert, diners. El concert és una activitat que ja fa bastants anys, bastant de temps que la fem, i és una col·laboració del conjunt, bueno, del grup Les Marín, que cada any doncs, ens canten voluntàriament i més com ho fan de meravella, pues, llavors la gent doncs, paga la voluntat, diguéssim, i això normalment ho repartim per les 3 comunitats, per anar doncs, a cada una d'elles. Perdó, i em faltava una cosa, que hi ha molta gent també, o hi ha bastanta gent, que apadrina a nens, sobretot en el cas de Nicaragua, que hi ha molts apadrinaments. Molt bé, se'ns acaba el temps. Bé. La gent que vulgui col·laborar amb Banyoles Solidària on es pot trobar? Bueno, nosaltres ens reunim el segon dilluns i el quart dilluns de cada mes de 8 a 9:15 al Centre Cívic del carrer Barcelona. Després bueno, participem pràcticament en tot el que es faci, per exemple per Nadal, les fires, totes les fires que hi participem i pues, doncs, la gent es pot fer sòcia tranquil·lament. I si no, doncs, bueno, pot col·laborar, doncs vinguin a les nostres activitats. Molt bé. Està molt bé. Doncs moltes gràcies. Vale. I, a vosaltres. I que vengueu molts números i que vale, tingueu molta sort. Esperem que tinguem èxit al sortir la tele i que la gent se n'enteri millor. Molt bé. Vale. Doncs nosaltres fem una petita pausa i tornem. Molt bé. Gràcies.